Benvinguts en aquest segon acte, que és el segon debat de llengua nacional del cicle Parlem-ne. Avui parlarem d'un tema que és candent, que es diu per a què serveixen els filòlegs. Llavors, us explico una cosa, que allà a l'entrada teniu butlletes per si us voleu subscriure a Llengua Nacional, per si no la coneixeu encara, i si només en voleu rebre informació, teniu una llista on podeu apuntar les vostres dades per les que us demanen i només rebreu informació. Benvinguts una altra vegada en aquest acte, us repeteixo, i modera l'acte la vicepresidenta de Llengua Nacional, que és la Maria Rosa Vallà. Gràcies, Mercè. Bé, bona tarda. Jo us parlaré molt breument per explicar una mica per què hem triat aquest títol per l'acte d'avui, per què volem parlar sobre la filologia, en concret més específicament sobre la filologia catalana, i és bàsicament perquè estem amoïnats, ens preocupa la situació en què es troben els estudis de filologia catalana actualment i la situació de la llengua en general. La qüestió de la filologia és, ho sabeu, si sou més o menys afins o propers a aquest ram, és que des de fa anys hi ha molt poques matrícules a les facultats de filologia i no sembla que de moment hi hagi una situació que permeti revertir aquesta tendència. Aleshores, davant d'això, pensem, doncs, per què pot ser? Perquè hi ha tan pocs matriculats, si fa una colla d'any, potser fa 15-20 anys, cada promoció era de més de 100 llicenciats. Pot ser que la feina que fem els filòlegs ja no sigui necessària a la nostra societat, pot ser un plantejament, no? Potser no és necessari. O potser és que la feina que hem estat fent fins ara la poden assumir professionals d'altres especialitats i això també serà una realitat, diríem que de vegades també està passant, no? Però si l'assumeixen altres especialistes amb una altra formació, com es garanteix que la qualitat de la feina que fan sigui com la que podia passar un filòleg amb la formació de filòleg. Bé, davant de... no sé fins a quin punt som conscients que aquesta és una tendència que està passant des de fa anys i potser des de Llengua Nacional, des de l'Associació de Llengua Nacional, però també des del col·lectiu, persones interessades, sensibles per la llengua i la literatura, ens ha arribat l'hora que observem ben bé què passa, que fem aquest diagnòstic i que ens organitzem i mirem de treballar per millorar aquesta situació. Aleshores, per parlar-ne, hem escollit 3 filòlogues de 3 perfils diferents perquè la filologia té un ampli ventall de possibilitats de feina i, per tant, cadascuna parlarà des de la seva especialització. Una persona del món de l'edició, que és la Montse Gallats, una persona del món de la docència, que és la Gemma Pallissa, i una persona que s'ha dedicat a la planificació lingüística i a l'activisme per la llengua, que és la Mireia Plana. I a partir d'aquí, doncs, us deixo la paraula amb ell. Ara presentaré la primera ponent, però jo no m'estendré més amb el tema d'introductori. Començarà a parlar la Montse. La Montse Gallats és mestra per la Universitat de Vic, ara Universitat de Vic Central de Catalunya, i llicenciada en Filologia Catalana per l'Autònoma de Barcelona. L'any 2001 també va fer el postgrau d'edició de la Universitat Pompeu Fabra. És directora d'Eumot Editorial des de l'any 2003, una empresa on abans de ser-ne la directora hi va desenvolupar tasques de producció, correcció i edició. Els efectes de la crisi i els canvis, diu, això són paraules seves, li han permès conèixer els grans grups editorials, ja que el 2011 Eum Editorial va passar a mans del grup 62 i posteriorment al grup Planeta. Actualment és
és la presidenta de l'Associació d'Editors en Llengua Catalana, és en qualitat d'aquest càrrec que avui hem convidat. Gràcies. Molt bé, bona tarda a tothom. En primer lloc, gràcies a Llengua Nacional per la invitació i jo penso l'enhorabona pel dinamisme de la Junta, perquè vol dir la revista, però també vol dir el cicle aquest Parlem-ne, i fa pocs dies us van reconèixer amb el Premi Nacional Joan Coromines. Això vol dir que es nota la vostra feina. Doncs felicitats i endavant. Bé, jo no aviso, però no sóc de les que m'agradi plorar gaire, i malgrat les dificultats sempre miro de mirar el got mig buit i intento buscar suports, adhesions, simpaties per aconseguir els canvis. Per tant, no és que sigui optimista perquè sí, però si no és una actitud que em sembla que ajuda a això, a crear complicitats i a fer avançar, i de vegades potser alguns de vosaltres podeu pensar que aquesta és una il·luminada. Bé, és la meva manera de defensar també les dificultats. Jo a Bupiacou tenia un interès per les llengües, pel llatí, pel grec, però jo volia ser mestra. Jo tenia clar que el meu objectiu era ser mestra. I és a partir de ser mestra que vaig descobrir la vocació, no sé si s'ha de dir vocació, l'interès per la filologia, passant per l'Escola de Mestres de la Universitat de Vic, amb professors com l'Assumpta Fargas, en Josep Tió, en Francesc Codina, en el camp de la llengua, o bé en Segimon Serrallonga en el camp de la literatura. Jo no, ara que en el món de les filologies, en el món de la lectura, diem que per ser lector l'entorn familiar és important, segur que sí, però jo no venia d'una família de gent formada a la universitat ni d'una família lectora, però sí que vivia en un petit poble, hi havia un mossèn i era un mossèn que regalava llibres i tenia una mare que depenia econòmicament del pare, però que quan podia estalviava per comprar-me alguns contes, per fer-me llegir, i també tenia el que hem tingut, els que ja tenim una edat, jo en tinc 49, doncs això, uns pares que volien una educació millor que ells havien tingut. Però jo no tenia en cap cas això, una voluntat de ser editora, que després us explico com hi arribo, ni tampoc tenia clar això de la filologia. El que sí recordo i molt clar és aquesta etapa a l'Escola de Mestres que fa que descobreixi el món de la filologia i de la literatura, que m'apassioni amb aquest tema i que a partir d'aquí, un cop he acabat la carrera de mestre i busco feina per poder tenir uns recursos, un cop tinc mínimament feina, penso ara val la pena d'acabar aquesta carrera i l'acabo a l'Autònoma. Una mica per correspondència i a llarga distància, quan encara no hi havia internet per fer-ho, però que hi anava només aquells dies que a la tarda no podia fer festa a la feina i per tant ho vaig allargar una mica en el temps. A mi em sembla que als anys 90, que és de quan parlo, era una professió amb moltes sortides laborals, entre elles les de profe, tot estava per fer en el camp de la llengua, i després jo pensava, la setmana passada quan parlava, pensava això, no sé si estàvem tan obsessionats amb trobar feina, és a dir, no sé si teníem tant aquesta idea de dir què estudiaré pensant en què em podré ocupar, però en tot cas sí que està clar que era una feina, una carrera amb moltes possibilitats. Tampoc no vaig estudiar, com us deia abans, pensant de ser editora, ni per publicar allò que m'agradaria llegir, que és ara que si llegiu entrevistes als editors tots diuen, no, jo em vaig fer editor, els joves sobretot em vaig fer editor perquè vaig veure un nínxol de publicacions. No, jo vaig tenir, i penso que s'ha de ser sincer, vaig tenir la sort d'estudiar a la Universitat de Vic, que tenia una editorial que es diu Eumo, i que tenia uns professors que van encomanar-me aquesta passió per la literatura i la llengua, i per tant això és el que a mi m'ha portat tot aquest treball al voltant de la llengua i de la literatura. Jo penso que les editorials d'aquells anys, a diferència de les d'ara, que unes són grans fàbriques de producció de llibres i d'altres són petites empreses d'una o dues persones, llavors les editorials eren una gran escola per a la gent del món de la filologia. Podies treballar, jo he passat per totes les tasques, des de becària fins a temes de producció, fins a correctora, però sempre, per exemple, amb un corrector en plantilla. Llavors,
tasques com les de repassar les galerades finals d'un llibre, comprar només compulsar que les correccions estiguin entrades, doncs era una gran escola d'aprenentatge de la llengua. Alhora poder llegir, poder veure textos que no funcionaven, és a dir, per mi la millor escola ha estat la mateixa feina i, diguem, d'acord, tant a l'escola de mestres com a la facultat calen unes bases, però després una mica és com moltes coses que n'aprens fent-les i per tant jo penso que treballar en el món editorial en aquells anys ens va ser una gran oportunitat per poder avançar en el nostre camp. A part de la feina en el món editorial, el meu interès també al voltant del treball col·lectiu, de la política, van fer que em decidís presentar-me com a regidora al meu poble, Torelló, que té 14.000 habitants, a l'oposició durant molt temps, però fent feina i també des d'aquí fent feina al voltant de la llengua, mocions, accions que ens permetien o que feien incidir en allò que et semblava que era important, que consideraves que era important i que la teva formació t'hi ajudava. Això també vaig tenir l'oportunitat de treballar amb la Muriel Casals a la xarxa de derives d'universitats. Vam fer una revista, vam intentar que les editorials universitàries tinguessin un espai reconegut en el sector editorial i més tard vaig tenir la possibilitat de treballar d'encapçalar la Setmana del Llibre en català. Amb això el que us vull dir és que, diguem, una cosa és amb el que m'he guanyat la vida, que és l'editorial, però que jo el que he buscat és que les activitats que feia més enllà de la meva feina tinguin a veure també, o tenen a veure amb la literatura, amb la llengua, i en el cas, per exemple, de la Setmana del Llibre en català, hem acabat fent una activitat al setembre a l'Avinguda de Catedral que ens permet donar una visibilitat a l'edició en català diferent de la resta. El català o la llengua catalana, la literatura, encara necessiten espais on els lectors, els possibles lectors, els que ho són i els que no ho són tant, tinguin l'oportunitat de veure que la nostra edició és plural, és diversa, que hi ha tots els gèneres, i la Setmana del Llibre en català hem volgut que servís per això, hem volgut i volem que serveixi per demostrar que tenim una edició en català, plural, diversa, potent, i que els lectors s'adonin que no és veritat que les traduccions, a vegades discutim si estan ben fetes o no, que no és veritat que en català no hi hagi novel·la negra, que no és veritat una colla de tòpics. I, finalment, en aquesta última etapa, l'Associació d'Editors en Llengua Catalana, que, com deia, això és una representació dels editors que publiquem en català al llarg dels països catalans. Aquestes tasques que us deia no són remunerades, però d'alguna manera contribueixen a que allò des de la teva feina puguis contribuir a fer o a posar en valor la nostra edició i la nostra llengua i la nostra literatura. Per tant, per què serveixen els filòlegs? Doncs, ser editor no vol dir només llegir fantàstics textos, vol dir fer quadrar balanços, vol dir que el compte d'explotació no quadra i veure com tu fas per vendre més aquell mes, vol dir negociar, també vol dir dedicar hores a llegir i revisar originals, també vol dir, com us he dit, ser filòleg també et permet participar en política, et permet participar a fer créixer esdeveniments com els que us deia. En aquests moments ens permet negociar o treballar amb el Departament de Cultura sobre quines haurien de ser les prioritats per la política editorial, discutir sobre per què el Departament d'Ensenyament no s'implica quan es parla de fer lectors i de fer créixer la nostra llengua i la nostra literatura. I aquesta és la meva experiència personal. És evident que ser filòlegs serveix per fer de profes, per fer de correctors, per escriure i per un llarg etcètera d'activitats i de professions. Com deia la Rosa Maria, però què ens ha passat? El 99-2000 baixa la demanda, comencem a parlar de la caiguda de les humanitats, potser ens semblava que les coses es normalitzaven, el 2005 es comença a parlar de la desaparició de les humanitats i de la filologia catalana, el 2014 surt la Universitat de Girona i diu faltaran docents en català per als pròxims anys, però què fem?
jo crec que poca cosa, i bé, i ara és un fet, no? I per tant, falten docents i aquest és un dels elements, n'hi deu haver d'altres, que justifica que avui, per exemple, aquest màster per fer de professor secundària, l'administració pugui justificar qui pot accedir gent que no és filòloga. A mi em sembla que també coses que han canviat, la importància dels idiomes i per tant la idea de que potser entre fer filologia o fer una filologia catalana o fer una altra filologia, l'anglesa o l'alemanya, això potser pesa més a l'altre, et sembla que tindràs més possibilitats. Què ens ha passat? Una poca importància de la literatura a les aules, cada cop hi ha menys hores i ara es tornem a estar que si les que tenim encara potser s'hauran de reduir. També un poc prestigi social de la llengua, de la lectura, dels llibres, que també van associats. I potser què ens passa també? Que quan, sobretot els que sou del sector, això en el món de l'edició també ens passa, quan us poseu a reivindicar, sovint jo crec que es llegeix massa en clau de reivindicació laboral o de només afecta aquell col·lectiu. La dificultat per mi és fer entendre a la societat que no és un problema dels filòlegs, sinó que és un problema de la societat. Potser també a vegades hem pecat d'elitistes, de perepunyetes, o ens ha faltat fer-nos valer a la societat, crear-nos simpaties, fer-nos necessaris, i el problema de fons és que hem tingut una crisi que ha afectat tots els àmbits. Ara què tenim? Tenim grups com SOS Literatura, com el grup que esteu treballant perquè el màster revisi els criteris, però tot plegat jo diria que té un nom que es diu globalització, que és el menyspreu per les lletres i les humanitats, superficialitat, anar a cops de titular, un país que jo crec que fa veure que tot és massa normal quan la realitat no és de normalitat des d'un punt de vista lingüístic. Jo penso que s'ha fet bona feina a les escoles però no s'ha cuidat la presència social de la nostra llengua. Això evidentment és diferent en funció dels territoris, dels pobles i de les ciutats, però aquí s'ha deixat massa en mans del voluntarisme, etc. I jo crec que aquí hem fallat. Que una societat que fa que la recerca, que el món universitari l'hagi de fer en anglès, perquè si vols puntuar i si vols que el teu article tingui transcendència, sigui comentat, si ho fas en català té les possibilitats que té. Jo continuo pensant que encara malauradament hi ha un cert acomplexament de parlar en català, si no, no entenc com, no sé, a Vic, per exemple, no passa tant, que és on jo treballo, o a Torelló, però aquí moltes vegades a mi em passa en una reunió en què som molta gent i que n'hi ha només una persona que parla en castellà i de cop i volta la gent sense saber si, o sabent que entén el català, sovint es passa al castellà, etc. Per tant, bé, per tant aquesta és la situació. Què hem de fer? Que he d'acabar, organitzar-nos, dissenyar estratègies, buscar aliats, denunciar i actuar. A mi em sembla que fòrums com els d'avui, per parlar-ne, per escoltar-nos, per recollir signatures, però hem d'anar a les arrels. Per mi és important els partits polítics i la seva posició davant de la llengua, davant de la literatura, davant de la cultura. A mi em sembla que és clau que treballem perquè el Departament d'Ensenyament canvi les dinàmiques i deixi de parlar només de ràtios, de condicions laborals i parli de currículums i de què hem de fer, i un departament d'universitats que ha de revisar algunes coses. Ja sé, fer-se preguntes és molt fàcil, el difícil és trobar respostes, però en tot cas després, si us sembla, n'acabem de parlar. Molt bé, us presento ara la Gemma Pallissa, és doctora en Filologia Catalana per la Universitat de Barcelona, ha estat investigadora postdoctoral durant 2 anys a Harvard, als Estats Units, anteriorment va ser professora associada a la Universitat de Barcelona i actualment es dedica a la docència, d'una banda com a professora de secundària de llengua i literatura catalanes en l'Institut de Terrassa i d'altra banda també imparteix un culte narratiu en català a l'Escola d'Escriptura de l'Ateneu Barcelonès. És autora del recull de contes Clopades de Riu, publicat a l'editorial Juliana l'any 2015. Moltes gràcies. Se'm sent bé així? Sí. Doncs bon dia a tothom i agraeixo abans que res a l'organització i molt especialment a Maria Rosa Baià que m'hagi convidat a formar part d'aquesta taula redona al costat de Montse Llats i de Mireia Plana. I
ja a partir de la primera intervenció puc dir que hi haurà unes quantes idees que s'aniran repetint, aniran reapareixent, em penso que és comú per a les tres ponents, i bé, que després estem obertes al debat posterior. La pregunta que ens ha reunit avui aquí penso que mereix una reflexió plantejada des del moment actual que ens ha tocat viure. I dic això perquè mentre preparava la intervenció vaig fer una mica de recerca i em vaig adonar que l'any 2003, ara fa 14 anys, 4 professors de la UOC, Laura Borràs, Salvador Climent, Narcís Figueres i Marc Massanell, van participar en un debat virtual molt semblant al debat que ens ha plegat aquí. De què serveix la filologia? Es preguntaven. Des d'aleshores hi ha hagut canvis importants que han repercutit en els estudis i l'ocupació dels filòlegs i en general en la mentalitat de la societat, com ja apuntaves tu mateixa abans. L'any 2008 va esclatar la crisi econòmica i va ser el mateix any en què jo acabava la llicenciatura de Filologia Catalana. Aleshores vaig començar de seguida una feina com a professora de llengua catalana al Consorci per a la Normalització Lingüística per adults. Aleshores el Consorci acceptava currículums directament, no calia que obrissin plaça des de la Generalitat, sinó que anaves allà directament a una de les seus que tenia i enviaves el currículum. Cosa que ara, quan vaig tornar dels Estats Units, em vaig adonar que ja no era possible i que era una altra la via d'entrada. Aquell mateix any van començar a funcionar els màsters del procés de Bologna. I després, tot seguit, ja van començar els graus. I això va fer també que s'anessin perdent la denominació de filologia catalana per a aquests estudis. Cada vegada es van passar a anomenar més llengua i literatura catalanes a la major part d'universitats de Catalunya. I finalment hi ha hagut en els darrers anys una caiguda, com deies abans, del nombre de matriculats en els ensenyaments de filologia catalana, que ha significat en molts casos la fusió de graus. Per exemple, a la Universitat de Lleida s'estudien de forma conjunta filologia catalana amb estudis occitans i també de departaments. A la pròpia Universitat de Barcelona fa un parell d'anys que el Departament de Lingüística General i el de Filologia Catalana s'han unit també. D'alguna manera hi ha la percepció que els estudis de filologia catalana són poc atractius per als estudiants potencials. En canvi, això topa amb una demanda laboral de filòlegs catalans que és molt elevada actualment. Tal és així que, com deies abans, l'any 2014 la Universitat de Girona va sortir a la premsa per advertir que al cap de 10 anys farien falta 520 docents en llengua i literatura catalanes per a batxillerat, perquè es jubilarien els professors que ocupaven aquestes places. De fet, ara el fenomen ja es comença a notar. Jo vaig tornar a Catalunya el mes d'agost passat i tenia el CAP, i al mes d'octubre es van obrir les llistes per ser substitut o interí de professorat de secundària en llengua i literatura catalanes. Em vaig inscriure a les llistes i al novembre, tot i que no havien sortit les llistes definitives, ja tenia amics meus que hi treballaven, estaven treballant com a professors. Van sortir les definitives al desembre, just abans de les vacances de Nadal, i una setmana després de festes jo ja treballava en un institut de Terrassa. Això perquè veieu com va avançant. Quan parlava amb altres professionals que acabaven de començar m'explicaven que havien estat 3 anys i mig per pedagogia, 3 anys per educació física, de manera que la situació dels filòlegs no es podia comparar de cap manera. A més, aquest any mateix han tingut la necessitat de tornar a convocar llistes i s'han tornat a obrir una segona vegada, també en filologia catalana, també per a llengua i literatura catalanes, i les persones que s'hi van inscriure fa un parell de mesos ara ja treballen, fins i tot a la ciutat de Barcelona, que era un dels llocs on hi havia més cua per posar-se a treballar de professor de català. Perquè veieu com avança ràpidament i com realment es necessiten tots aquests professors que ja s'anunciava. Tanmateix, ja fa uns quants anys que es repeteixen cada curs també les queixes per part de les persones que han estudiat filologia catalana que a l'hora de cursar el màster de professorat de secundària no poden accedir a places. I això és a causa de l'intrusisme professional, perquè ja hi ha persones que s'han graduat en altres carreres, com ara humanitats, periodisme, arts escèniques, que entren al mateix màster per dedicar-se després a ser professors de llengua i literatura catalanes, tot i que no tenen una especialització, una formació especialitzada en aquest àmbit.
Caldria assenyalar que el màster no imparteix llengua i literatura catalanes, sinó que ensenya didàctica de la llengua i la literatura catalanes, ensenya a ensenyar aquestes matèries. Per tant, pressuposa aquests coneixements que ja s'haurien de saber abans. Això no obstant, mentre que un filòleg català ha cursat un mínim de 180 crèdits en llengua i literatura catalanes dels 210 obligatoris que hi ha al grau, un estudiant d'Humanitats com a màxim n'ha cursat 14 i com a mínim 6, i un de Periodisme com a màxim 6. Això són dades d'enguany que es poden consultar a través d'internet al dipòsit digital de la Universitat de Barcelona, perquè hi ha dos professors del Departament de Filologia Catalana, que són Albert Soler i Núria Alturo, que han fet una anàlisi d'aquestes dades. El document, que el podeu trobar, com dic, a la xarxa, es titula La formació del professorat d'ensenyament secundari. Competències, incompetències i negligències. Ara passaré a l'aportació social dels filòlegs catalans en l'ensenyament, perquè avui estic aquí com a professora. Convé recordar que per molts alumnes l'únic contacte que tenen amb l'aprenentatge de la llengua catalana, sobretot en contextos formals i amb la pròpia tradició literària, és durant l'escolarització obligatòria. Però a partir de la meva curta trajectòria com a professora de secundària he de dir que sóc més conscient que mai del valor que tenim els filòlegs com a agents actius en la integració, sobretot dels alumnes nouvinguts i d'alumnes fills és a dir, que ja han nascut aquí però que són fills d'una primera generació que havien immigrat. Per a aquests alumnes, encara que visquin en un context castellanoparlant, el desconeixement de la llengua catalana, naturalment, podria esdevenir un obstacle a l'hora de competir al mercat laboral. Però les aules d'acollida dels instituts públics i la pròpia classe ordinària de català esborren aquesta barrera lingüística. Com a anècdota, jo tinc un alumne, el Mohamed, de tercer d'ESO, a qui li agrada molt escriure poesia. I el Mohamed em va explicar un dia parlant, que jo no podia entendre-ho al principi, em va explicar que els seus pares no sabien ni llegir ni escriure. I jo li deia, no deuen saber ni llegir ni escriure en català, però deuen saber llegir i escriure. Em deia que no, que eren analfabets. I de manera que per a ells un primer contacte d'aquestes famílies amb la llengua catalana és moltes vegades a través dels fills. La cap d'estudis de l'institut on soc ara, que té una elevada immigració, m'explicava que quan hi havia més recursos econòmics, per exemple, a les tardes s'oferien classes de català per a les mares magribines d'aquell institut que venien al centre i aprenien així català. Això és una altra tasca, una altra funció del filòleg que té molt a veure també amb la del Consorci per a la Normalització Lingüística. Sobretot perquè en estadis inicials, en cursos inicials, hi ha aquests cursos gratuïts que s'ofereixen per a persones nouvingudes. Per tant, penso que els filòlegs tenen un paper social que s'ha de reconèixer també com a element integrador d'aquestes persones. A més, proporcionen un model lingüístic oral, a més, transmeten actituds de respecte per la llengua, això que dèiem abans de l'autoestima lingüística, i també de respecte per la diversitat lingüística. I a més, ensenyem a utilitzar la llengua correctament en mitjans escrits i en mitjans digitals, i fomentem també l'esperit crític a partir de l'anàlisi de textos. Volia dir també que la feina de les escoles no s'acaba simplement a les aules, sinó que després hi ha molta feina de dinamització cultural. La feina de dinamització cultural es desenvolupa en diversos eixos i permet que s'acabin de despertar les inquietuds culturals que tenen els alumnes i també les seves famílies. Per exemple, hi ha dos eixos fonamentals a l'hora de parlar de les escoles, d'aquestes activitats paral·leles que s'hi realitzen. Una és el foment de la lectura. Es realitzen certàmens en veu alta, els filòlegs s'ocupen de la gestió de la biblioteca del centre, s'organitzen clubs de lectura, a l'Institut Can Jofresa, que és on estic ara, tenen un club de lectura molt actiu que reuneix totes les famílies, no només els alumnes, fora d'hores de classe, amb lectures no obligatòries. Hi ha l'Institut Les Ainerigues, on vaig estar abans, dedica cada dia 30 minuts de lectura quan els alumnes tornen del pati, en què poden triar l'obra que vulguin llegir,
simplement es tracta que s'enganxin una mica, de transmetre aquest cuquet per la lectura. I d'altra banda també tenim la promoció de l'ús de la llengua catalana, amb activitats de caire lúdic, perquè sobretot en aquests instituts en què la immigració és tan elevada, convé que percebin la llengua catalana no només com a útil, sinó una llengua de relació social amb els altres. Per tant, hi ha moltes activitats que s'enfoquen en aquest sentit. De totes maneres, també aprofito el fet que el cartell de l'acte d'avui em presenta com a escriptora per dir que la dinamització cultural o del llibre també l'he viscut com a autora, amb la participació a fires del llibre o l'organització de presentacions i la redacció de ressenyes i de crítiques literàries. Finalment, ja per acabar, voldria acabar amb dues pinzellades d'altres àmbits en els quals exerceixo de professora i a més de filòloga i que es beneficien dels canvis socials i tecnològics. Tot això que dèiem que és una societat cada vegada més globalitzada i que hi havia molts canvis també pel que fa a les noves tecnologies. Això també ha portat noves oportunitats laborals per als filòlegs. En primer lloc, soc la coordinadora d'un curs massiu en línia que compta ara mateix amb més de 22.000 alumnes matriculats a la segona edició del curs. És un curs interdisciplinari sobre l'època medieval i, al contrari del que esperàvem, la major part dels estudiants que s'hi van apuntar responen a un perfil de persones que busquen formació continuada, és a dir, que ja van acabar els estudis universitaris i que ho fan no tant mirant de trobar una sortida laboral, sinó per interès cultural, per interès d'oci, ganes de culturalitzar-se. I en segon lloc, soc professora d'un curs virtual de narrativa en català a l'Escola d'Escriptura de l'Ateneu Barcelonès i la formació que tinc com a filòloga em permet comentar els textos dels alumnes tant pel que fa a l'ús de les tècniques narratives com a l'ús de la llengua, per tant de manera integral. I a més puc compartir amb ells el bagatge literari, de manera que professionals d'un altre àmbit no tindrien aquesta formació tan completa per poder-los assessorar i guiar. Són dos exemples més de sortides professionals menys tradicionals que la societat d'avui demana i que un filòleg pot dur a terme. Per tant, m'agradaria acabar amb aquesta nota també esperançadora. Gràcies, Gil. La tercera ponent, la Mireia Plana, llicenciada en aquest cas en Filologia Romànica per la Universitat de Barcelona, postgraduada en Traducció Jurídico-Administrativa català, castellà, francès, traductora jurada de català i de francès, va ser tècnica de planificació lingüística de la Generalitat de Catalunya i actualment treballa a la Generalitat, és la subdirectora general de Memòria, Pau i Drets Humans. Avui l'hem convidada també en qualitat de vicepresidenta de la Plataforma per la Llengua. Bona tarda a tothom. En primer lloc, com les meves companyes de taula, vull agrair a Llengua Nacional que m'hagi donat l'oportunitat de venir aquí a parlar, a compartir aquesta estona amb les meves companyes i amb tots vosaltres, perquè jo crec que el més interessant d'aquesta xerrada d'avui serà el que vindrà després, que és les vostres opinions i el debat que podem generar a l'entorn d'aquesta pregunta tan compromesa que ens han fet avui els de Llengua Nacional. A veure, clar, jo, com deia la Montse, anirem repetint arguments, és lògic que anirem repetint arguments. Jo el voldria basar sobretot en 3 frases i la començo perquè quan la Maria Rosa em va convocar, una de les coses que em va dir és hem de ser crítics, hem de dir també el que hem fet malament els filòlegs, no? I jo, com diu la Gemma, els filòlegs desenvolupem aquest esperit crític molt, doncs jo em vaig agafar això i vaig dir, doncs vaig a veure què puc criticar de tot el que hem fet. I la primera cosa, la primera idea que volia llançar és aquesta que ha anat sortint ara, aquesta instrumentalització del coneixement que s'ha fet, en la qual els filòlegs hem caigut a 4 grams, totalment. O sigui, un metge serveix per curar, un advocat serveix per interpretar les lleis i un filòleg serveix per corregir, per fer classes de català. Jo vaig començar a estudiar filologia amb la idea que no volia ser mestre. Jo no volia fer classes, no volia. Llavors em deien, i per què fas filologia? Perquè clar, si no vols fer classes, podràs corregir. No, tampoc vull corregir. I per què vols fer filologia? I mira, no ho sé, però jo vull fer filologia perquè m'agrada. I vaig fer filologia. Per això vaig fer més filologia romànica, que en el seu moment volia dir especialitzar-se en literatura medieval.
El meu pare em deia, i per què et servirà tu la literatura? Qui vol un expert en literatura medieval? Ningú. No. Total, que jo vaig acabar una flamant carrera de filologia i per què servia jo? Per res. Des del punt de vista social, jo no servia per res. Perquè qui vol un expert en literatura medieval? Ningú. Però aleshores, clar, comences a dir, molt bé, la filologia no només m'ha donat uns coneixements, m'ha donat una actitud davant de les coses, m'ha donat una manera de pensar, com molt bé han dit les meves companyes. A part de donar-me uns coneixements de novel·la artúrica, que jo puc interpretar les figures de la literatura medieval i dels cavallers negres, etc., però m'ha donat un esperit crític, m'ha donat una cosa que jo ja sabia prèviament, però que no me'n vaig adonar que la sabia fins que no hi vaig ser, que és que m'ha donat un amor per les llengües. I aquest amor per les llengües el que ha fet és fer créixer el meu interès, no solament per la meva llengua, sinó per les altres. I això m'ajuda a establir vincles amb altres persones que tenen llengües diferents a la meva, perquè jo em puc posar al seu lloc, és el que deia ella, i aquí és on ve la meva part d'activista social. Jo puc posar al lloc de l'altre i dir, mira, jo tinc un tresor, que és la meva llengua, i jo te l'ofereixo, i a canvi m'encantarà que tu m'ofereixis el teu. I aquest punt d'amor és el que hem après llegint tots els llibres que hem llegit i mamant aquest esperit de la filologia que es desprèn dels coneixements que hem anat aprenent. O sigui, no és solament saber-se les regles de la gramàtica de pe a pa, sinó va molt més enllà d'això, i la literatura igual, va molt més enllà d'això. Això també em va recordar una frase que em va dir, ens va dir la professora de llatí que vam tenir a primer de carrera, que el primer dia ens diu, un filòleg ha de saber de tot. I clar, vam dir, home, potser s'ha passat, no? Un filòleg ha de saber de llengua, però de tot. Què vol dir saber de tot? Clar, després ho entens, un filòleg ha de saber de tot, perquè un filòleg ha de llegir textos de qualsevol matèria. I evidentment no és que hi hagi d'entrar, però jo recordo una de les primeres coses, perquè malgrat que jo no volia ser professora i correctora, vaig haver d'acabar sent-ho, perquè esclar, és el que hi havia. Per tant, vaig acabar sent-ho i ho vaig fer amb molt de gust i em va acabar agradant, també us ho he de dir. Però no era aquesta la meva aspiració, però bé, finalment ho vaig fer. Una de les primeres coses que em va caure a les mans a corregir era un text d'un amic meu que presentava la tesi doctoral a Medicina i que parlava, me'n recordo tota la vida, del neurofibromastoma d'un ratolí. Clar, jo deia, ostres, clar, jo em vaig haver d'informar de què era això del neurofibromastoma aquest i evidentment no vaig arribar al grau de coneixement d'aquest meu amic, que ha treballat a l'Institut Pasteur, després ha estat una persona important en aquest àmbit, però sí que vaig haver d'entrar d'alguna manera en el camp de la medicina per poder interpretar adequadament aquell text. I després que em vaig dedicar a una cosa tan prosaica i feixuga com la literatura jurídica, doncs vaig haver de formar-me en dret processal, en dret civil, en dret penal, fins i tot vaig llegir coses de dret canònic per poder situar les figures jurídiques que són en llatí, dubio pro reo, totes aquestes coses, que els 6 anys de llatí que vaig fer també m'hi van ajudar. Per tant, en certa manera, vaig acabar entenent per què aquella professora ens havia dit un filòleg ha de saber de tot. Doncs perquè un filòleg pot haver de llegir qualsevol cosa, qualsevol text de qualsevol matèria, i ha de saber poder-hi dir alguna cosa. I després, esclar, tot això et porta a pensar, i aquí hi ha la vena més romàntica, però que també és certa. O sigui, els filòlegs el que tenim és la clau del coneixement humà. La base del coneixement humà és la llengua. I nosaltres tenim la clau de la llengua. La tenim per 2 raons. La primera perquè la coneixem bé, però la segona, i molt important, perquè l'estimem. I aquest amor que tenim per la llengua és el que ens fa donar-li la volta i fer-li fer coses que altres persones no són capaces de fer-li fer. I per últim, i ja aquí sí que m'agradaria ja entrar amb vosaltres, jo crec que els filòlegs, el que hem tingut al llarg dels anys, els filòlegs i les filòlogues, el que hem tingut durant els anys és una molt baixa autoestima.
que ha vingut provocada una mica també per això que dèiem ara de la instrumentalització del coneixement, no? O sigui, que tu acabis una carrera molt contenta i et diguin que no serveixes per res és perquè et baixa l'autoestima, no? Però que no, vull dir que nosaltres això, diguem, en la societat del segle XIX doncs era molt cert, no? En la societat del segle XXI, en què internet ha entrat com ha entrat, o sigui, ara el que estem fent ara és un canvi d'era. No és canviar el boli per la tecla, no, és un canvi d'era. O sigui, les persones que ara tenen 20-30 anys ja no pensen com nosaltres, pensen diferent. I això els que teniu fills, els que teniu nets i alguns de vosaltres que esteu en aquesta edat, o sigui, hi ha més diferència entre la manera de pensar meva i dels meus fills i la manera de pensar meva i de la meva mare, perquè la meva mare i jo ens hem format més o menys igual. Evidentment, jo he tingut molt més camp obert, no?, que la meva mare, però la base de la nostra formació era el llibre i la paraula escrita, no? Internet és una altra cosa, internet és imatge, internet és rapidesa, internet... Per tant, els joves d'avui ja pensen diferent. Aleshores, què vol dir? Que els filòlegs no tenim un paper tan rellevant? No, al contrari. O sigui, jo continuo centrant-me en aquest punt, no? Els filòlegs el que som és humanistes. I ara que diuen les humanitats no estan de moda, no ho sé si estan de moda, perquè després en el món laboral el que et trobes és que cada vegada més demanen ara en els currículums, jo ho veig amb els meus fills, no? Em diuen, em demanen en el currículum quines són les meves habilitats. O sigui, no els importa tant saber què he estudiat, sinó que els importa saber quines són les meves habilitats. Els importa saber quina és la meva actitud davant la vida. Els importa saber quin activisme social he fet. Valoren molt el voluntariat en els currículums avui, i això estem parlant d'empreses, valoren el voluntariat. Això què vol dir? Doncs i els filòlegs el portem arrelat al voluntariat, perquè la base del nostre coneixement és l'amor a la llengua, i per tant el voluntariat el portem molt assumit. O sigui que jo el que crec és que hem d'incidir més en aquest camp, en aquest factor. El que som els filòlegs és humanistes, el que tenim és la clau del coneixement humà i un gran avantatge que és que estimem allò que fem i estimem la llengua i de retruc estimem tot el que porta al darrere una llengua. Una llengua no és només un sistema de signes, una llengua és una cultura, una llengua és una manera de pensar única i exclusiva. I aquest amor per aquesta manera única i exclusiva de veure les coses és el que ens ha de portar a fites molt més altes i no només la instrumentalització aquesta del coneixement tan tancada que dèiem fa un moment. I ara us donem la paraula a vosaltres, suposo. Presumiria que sí? Gràcies. Molt bé, doncs, com ha dit la Mireia, ara sou vosaltres els que teniu la paraula. Tenim gairebé una hora, o sigui que podem fer les intervencions que vulguem. Bé, em presento, em dic Jaume Casasses, soc de formació enginyer, però ara de gran he estudiat filologia, per tant també té el sentit que... Jo, amb la meva experiència també com havent fet estudis per la UOC, concretament els professors que ha citat, els conec tots quatre, el Gemma, veig tres branques clares dins dels estudis de filologia o llengua i literatura, almenys jo amb personalitat pròpia, vull dir per on dedicar-se, branques de coneixement, Una és la llengua, aquí hi ha els temes de normativa, etc. Un altre tema és el que està relacionat amb l'art, que és la part de literatura. La literatura és un art, és una de les arts. I l'última és l'aspecte de la sociolingüística, que estaria relacionada amb política lingüística i amb aquest vessant. Jo penso que hi ha aquestes tres especialitats, per tant, vull dir, podria dir, per a què serveixen els filòlegs? Doncs
per moltes funcions, i volia remarcar aquests 3 aspectes que a mi em sembla que calia destacar-ho. Bé, no sé, és una aportació que faig. Crec que hi havia una paraula una mica més enrere que no es respondre. Jo sí que volia dir una cosa. Això que has dit de la sociolingüística, que de fet penso que el fet que el filòleg pot treballar amb altres professionals i complementar-se molt bé. Jo també vaig estar uns anys com a becària al CUSC, que és un centre de sociolingüística de la UB, i treballen sociòlegs i treballen també filòlegs. De manera que penso que això, que el fet de poder treballar amb altres professionals i complementar-se a l'hora de fer una feina ajuda molt. També a l'hora de treballar amb informàtics, per exemple, per a bases de dades, per a crear contingut per a internet, també dona molta més riquesa i possibilitats a la filologia. I això encara és un àmbit encara per explorar molt més. Amb això jo estic d'acord. I en el fet, ara quan tu has dit que eres enginyer, he recordat també una anècdota que em va passar, que em vaig trobar a la feina, que va venir un senyor que era enginyer a fer, diguem, a reendreçar els circuits interns del lloc on treballava en aquell moment jo, que era l'Escola d'Administració Pública, que teníem els circuits molt malament, els circuits interns de comunicació i tal, i van fer venir un enginyer. Llavors aquest senyor anava dient, no, perquè jo, com que sóc enginyer, tinc el cap molt ben endreçat, perquè sóc enginyer. I clar, i jo al final, com que ell insistia que ell feia aquesta feina perquè ell era enginyer, tenia el cap molt ben endreçat, jo li vaig dir, miri, dic jo he estudiat 6 anys de llatí, ara em dirà que jo no tinc el cap ben endreçat? Amb 6 anys de llatí de bagatge? Dic, home, dic, perdoni. I em diu, no, diu, és que veus, amb això m'hi havia pensat. Jo dic, dic, és que no cal ser enginyer per tenir el cap endreçat, un filòleg també li pot tenir. I potser altres també, però filòleg... Esclar que sí. Vostè l'ha de tenir molt endreçada. Molt, També, continuant una mica amb el comentari que acaba de fer el Casasses, jo també veig això que la filologia serveix per moltes coses, no? I aquí ell deia aquests aspectes, bàsicament, almenys tradicionalment, diríem els que es dediquen a l'ensenyament, al nivell que sigui, correctors i tot el que és, doncs, el conreu d'això, la sociolingüística que deia ell, no? Ho trobo molt bé. Però aprofitant, ara que la Mireia deia això del llatí, jo a vegades m'he preguntat si els estudis de filologia catalana, tal com han estat presentats, almenys d'uns anys ençà, si no han tingut precisament poca incidència en l'estudi de les llengües clàssiques. És a dir, jo crec que... Perquè clar, aquí parlem de filòlegs. La paraula filòleg, tradicionalment, l'hem tingut associada amb interpretació i publicació de textos. El filòleg, pròpiament, era el que treballava textos antics, sobretot, no? Llavors, ara, més modernament, com que la carrera és de filologia catalana, es diu filòleg de qualsevol persona llicenciada en filologia catalana. Però, de fet, també hi ha la denominació de lingüista, diguem que és una mica més general, i potser no compromet tant. Hi ha gent que fins i tot diu, home, jo filòleg, bé, he estudiat filologia catalana, m'he llicenciat en filologia catalana, però el concepte de filòleg potser està associat més a aquests aspectes més de publicació, de tècnica, d'edició, tot el que fa referència a això. Llavors jo només, una cosa que volia dir és el següent. Comparant-ho amb estudis del camp, diguem, de les ciències experimentals, ningú no concebria, per exemple, un químic o farmacèutic que no conegués la química, és a dir, és evident que hi ha d'haver una base, no? Llavors jo crec que en els estudis en general de filologia potser s'ha menys tingut el coneixement essencial que era la llengua mare, la llengua d'on provenia. I això penso que potser ha estat una equivocació, no sé. Per això sí que és una pregunta que la formulo a la Mireia, a la Gemma i a la Montse, les tres que hi diguin la seva. Sí, jo soc Carme Riera, no em diu el meu nom, Carme Riera. Aviam, jo com que sóc la rara de la taula, perquè sóc llicenciada en romàniques,
Doncs jo sí que he fet molt de llatí, esclar, perquè lògicament jo vaig fer de llatí vulgar, llatí eclesiàstic, etc. Vull dir que jo el llatí sí que n'he fet, però sí que és cert que potser els meus companys de filologia catalana, que clar, jo feia totes les optatives de català, els meus companys de filologia sí que em deien, ostres, potser és veritat que ens falta una mica de base de llatí, no? Això potser és cert. I potser amb els anys, perquè esclar, jo fa molts anys que vaig fer la carrera, potser amb els anys, i això la Gemma potser ens ho sabrà dir, potser ha anat a menys fins i tot, ha anat a menys. O sigui, la importància del llatí ha anat a menys. De fet, jo ho veig amb el llatí que ha estudiat la meva filla a l'institut, que ha fet humanitats, no té res a veure amb el llatí que vaig fer jo a l'institut, que jo traduïa, recordo a Cou traduint la conjuració de Catilina, i la meva filla, vaja, això ni parlar-ne, no? I que això sí que és cert. De tota manera, això que tu deies també, que potser la denominació lingüista és més àmplia, doncs tampoc no sé què dir-te, perquè jo he estat molts anys lingüista a la Generalitat, els tècnics de planificació lingüística ens diuen lingüistes, i se'ns ha associat tota la vida al boli vermell, que aquest és un dels grans mals, també entenc jo, que s'associï sempre un lingüista al boli vermell, perquè un lingüista és molt més que un bolígraf vermell, i és molt més que la mala consciència de la gent que escriu, no? Va molt més enllà, a vegades. Sobre l'estat del llatí als estudis actuals. Bé, jo vaig acabar la carrera el 2008, com he dit abans, i era llicenciatura encara, però aquell any vaig ser la representant dels estudiants a la Universitat de Barcelona per a la modificació de la llicenciatura a grau. I per tant vaig estar present a les reunions en què es debatia com es reestructuraria la carrera. I una de les qüestions que va sortir és què passava amb el llatí, perquè es feien uns 12 crèdits de llatí, penso que era en aquell moment quan jo vaig estudiar, i després ja no es tornava a tocar llatí, i es tenia la sensació que realment no arribaves a aprendre llatí, perquè si tu havies vingut d'un batxillerat humanístic en què ho havies fet bé, en realitat estaves fent repàs i podies triar llatí d'ampliació, però la majoria de persones a més triaven els grups de llatí bàsic perquè així anaven fent i tampoc no era tan exigent, que eren tota la resta de grups que s'oferien. I es tenia això, la sensació que no s'aprofitava i que per fer 12 crèdits de llatí potser ens quedàvem igual que per no fer-ne, i per això encara es va reduir més l'estudi del llatí, que després si per al doctorat acabes necessitant llatí el que sigui, clar, ja pots especialitzar-te. Jo veig que el que ha passat amb els anys és que en els currículums escolars hem anat renunciant als continguts, en teoria perquè hem d'encabir un pilot de coses que potser a l'escola i als instituts els hi demanem que ens resolguin potser masses problemes, i hem renunciat jo crec als continguts, i aquí han anat caient elements com el llatí o com el grec, i hem anat parlant de competències, tots hem de ser competents i hem de, amb una colla de coses, i els continguts ja els treballarem, però la realitat fa, o ja els buscarem, ja ho gestionarem a internet, ja farem no sé quantes coses. Jo crec que al final hem acabat aprimant-ho tant tot que no acabem dominant o no acabem treballant gaire res. No sé, a mi em sembla que abans ha sortit la idea de serveix per moltes coses i tots defensem que serveix per moltes coses, però socialment no es percep d'aquesta manera. És a dir, jo, per exemple, ara quan tu busques saber escriure, no? Molt important, sí, però és molt important, però tu busques algú que t'ajudi en temes de periodisme i tenen uns currículums fantàstics, però quan demanes que escriguin una nota de premsa, carai, ostres, no hi ha maneres, és a dir, te l'has d'acabar fent tu i dius, bueno, així és perquè t'hem contractat. I això ho aniríem aplicant, sí, hi ha molta gent que escriu, però també arriben els textos, és a dir, que el problema de fons és que socialment tampoc és tan important saber parlar bé o saber escriure bé, no? Una mica el problema de fons que tenim és que el que hem de saber fer són titulars, i una frase curta, amb 3 paraules, i això sí que ven, i això sí que a les xarxes, etcètera, ascendència, i això jo crec que és el que ens està empobrint una mica, i que fa que els estudiants que s'han d'apuntar a una carrera, doncs ara, no sé, però passàvem a 50 que es matriculaven a un any. Per tant, alguna cosa estem fent malament. Per mi són molt necessaris, però a l'hora de la veritat la gent no s'apunta, per tant, perquè socialment no pensen que puguin trobar una feina després que vagi amb això. Quan nosaltres els estem dient que sí, que en trobaran, no sé.
si se'm permet fer una matització d'una cosa que he sentit, es reivindicava que el filòleg ha de saber de tot, no? I m'agradaria reivindicar també en tota disciplina del coneixement humà, en qualsevol disciplina, cada cop es tendeix més a l'especialització. És a dir, per exemple, què sé jo, ara em ve al cap un jove que ha fet el doctorat en matemàtiques i s'ha especialitzat en un subcamp del tipus d'equacions parcials en derivades, equacions diferencials en derivades parcials, però en un subcamp d'això, no? Vull dir, clar, es discuteix amb autoritats mundials en aquest camp perquè ha aprofundit tant en això, i això també és crear coneixement. Llavors, i per què no això en el camp dels estudis lingüístics, de la filologia? En aquest sentit, per exemple, jo tinc clar, i ara veient la primera i segona paraula del títol de la taula rodona, el per i el parar, i lligant-ho amb la taula rodona anterior, en Ruach ens deia, s'ha evidenciat, hi ha 3 sistemes de terres normatives, jo, com que he estudiat el tema, m'he especialitzat una mica en l'estudi d'aquestes preposicions en concret i tinc les meves conclusions. I bé, i el fet és que m'he estat seguint una mica el tema i hi ha hagut punts de vista que no han coincidit en els normativistes que han hagut de posar d'acord dins de l'Institut d'Estudis Catalans. Però clar, només una qüestió, només una pinzellada del que jo he recollit. Els seguidors de Fabra van establir que quan són verbs d'acció voluntària tal cosa, quan són verbs que no són d'acció voluntària tal altra, no? Jo he arribat a la conclusió que l'acció voluntària no és un atribut del verb, sinó és un atribut del subjecte. Clar, a mi he aprofundit en el tema i he arribat a aquesta conclusió, perquè el verb és qui és responsable de l'acció és el subjecte. Per tant, la voluntarietat està en el tipus de subjecte i encara que sigui animat pot ser que no sigui voluntari. Per exemple, em falten tants diners per comprar-me no sé què. No és voluntàriament que li faltin diners i és ell que ell li falten, no? Vull dir que no tinc tants diners per comprar-me el que sigui, no? Aquest és ell el subjecte gramatical de no tenir, però ell no és el responsable, diguem, de la voluntarietat de no tenir, diguem, no? És a dir, clar, és com aquell que descobreix la Terra és plana, la Terra és rodona, no és plana, no? I això no arriba, vull dir que almenys en aquest terreny, perdoneu, potser estic incidint en un aspecte més meu, conegut i així, però, bueno, és això, Ja diu, el que penso és que no és incompatible, perquè en totes les disciplines passa, vull dir, hi ha gent que s'especialitza moltíssim en un tema, hi ha gent que diguem, més generalista i gent, en el nostre cas, com dèiem abans, que tenim la llengua, la literatura i la sociolingüística, i evidentment en cadascun d'aquests 3 camps hi ha d'haver filòlegs que hi aprofundeixin i s'hi dediquin molt i arribin realment a conclusions com aquesta que tu has arribat, que m'ha deixat amb la boca oberta en aquest sentit, perquè jo soc més aviat de l'altra branca, de la sociolingüística i de l'activisme i tal, no? Però entenc que no és incompatible, això al contrari, vull dir que és molt enriquidor, com deia abans la Gemma, doncs poder treballar amb gent de diferents àmbits i tal. El problema que jo crec que tenim amb la filologia catalana és que ens hem centrat en això, és a dir, quan la gent, tu li dius filologia catalana, la primera cosa que et ve al cap són els pronoms febles i la gent fuig, esparverada, que dius, però si no són tan difícils els pronoms febles, no són tan difícils. Com és que la gent els hi té tant de pànic els pronoms febles? Doncs jo crec que els hi té pànic perquè, esclar, si per explicar quan has de posar en i quan has de posar i han d'entendre què és un complement directe i un complement indirecte,
Doncs escolta, hi ha gent que, aviam, realment és aquesta l'única manera. Clar, altres llengües, si aprofundim per exemple amb la didàctica d'altres llengües com l'anglès, posem per cas, l'anglès a base de mètode Rouache, no? A base de matxacar-te les frases, tu els frases, els verbs aquests maleïts te'ls aprens de memòria. Doncs això igual no podríem interioritzar que no puc dir hi vaig, o sigui que no puc dir vaig, que he de dir hi vaig, i ja que et quedi el cliché al cap. Realment hem d'explicar què és un complement indirecte? No ho sé, segurament no. I aleshores hem focalitzat molt aquí i no hem obert tant o no hem ensenyat tant les altres branques de la filologia que són tan o més interessants que aquesta i que potser socialment podrien ser més acceptades. Potser, ho deixo aquí. Pel que fa a això de la gramàtica i de la manera d'estudiar-la, d'ensenyar-la als instituts o més endavant. Ara sí que hi ha un grup que es diu GROC, que ensenya la gramàtica per competències i està centrat en això, en no haver d'explicar ben bé les categories gramaticals, que és el que passa a molts països, que no arriben a explicar-te que és un complement directe o que és el subjecte, que és un adjectiu, no arriben a explicar res de tot això. Jo crec que realment són necessaris tenir uns certs fonaments, sobretot a l'hora de després poder estudiar altres llengües estrangeres, perquè si no ho saps amb la pròpia cada vegada es pot complicar més. Jo quan vaig fer l'Erasmus recordo que estava a la classe d'italià i amb alemanys, i els alemanys parlaven molt bé l'italià, però cada vegada que havien d'aprendre un concepte nou ells no havien estudiat les categories gramaticals. Llavors era molt difícil per als professors fer-los arribar a la idea i que arribessin a entendre, a més, clar, els professors parlant en italià, de què era el que hi havien de posar allí, perquè no aprenien de forma natural, no podien aprendre per l'ús, pels contextos, costava una mica més. Ara sí que aquest grup que es diu GROC està treballant en aquest àmbit. També volia dir això sobre la recerca, que evidentment les tesis doctorals i després les recerques que hi ha a posteriori segueixen existint i en filologia catalana també n'hi ha i són molt especialitzades. El problema que tenim és de recursos econòmics. És que a partir de la crisi, sobretot, les retallades han estat brutals i que perseguir una carrera a la universitat és realment molt difícil. Els professors associats cobren una misèria. Jo he estat professora associada d'una assignatura i no cobrava més de 200 euros. Ho puc dir, no cobrava més de 200 euros al mes. Vull dir, això és el punt al qual s'ha arribat. I els recursos per a la recerca vol dir competir per una beca amb totes les àrees del coneixement en què sí que hi haurà un percentatge que es donarà a humanitats, però que és molt difícil. I ahí entra el tema que deia abans la Montse. Què passa amb la llengua? Escrivim articles en anglès per tenir més citacions, perquè tingui més repercussió, escrivim en català. Jo com a investigadora el que he fet és intentar buscar un equilibri. Busques publicar en català però també difondre i aparèixer a les revistes internacionals perquè tothom acaba utilitzant una llengua franca que és l'anglès i a més tu el que vols és que la teva llengua serveixi per al coneixement científic. I això ja és parlar de coneixement, perquè precisament quan vas a especialitzar-te tant és que estàs creant una cosa nova, estàs creant coneixement. I una cosa que sí que apareix en aquestes convocatòries de beques és la necessitat avui dia de transmetre aquest coneixement a la societat. És a dir, avui dia qualsevol beca de recerca o contractes, projectes de recerca que es donen, demana un apartat en què tu expliquis com transmetràs, com es beneficiarà la societat del que tu has descobert. No és allò que es queden els llibres en un calaix o es queden les tesis en un calaix, sinó que després hi ha d'haver una feina de dinamització i que arribi a la població. Que això és una feina que s'està fent i que costa i que a més si hi ha moltes traves burocràtiques cada vegada és més difícil també per als investigadors tenir temps per a tot i els filòlegs sempre ho han fet, com ho he dit abans, sempre s'han dedicat a la dinamització cultural i a transmetre a la societat. Hola, jo soc Xavier Salvador, treballo a la Direcció General de Política Lingüística, soc filòleg o lingüista o el cos de planificadors lingüístics de la Generalitat, depèn de com ens ho mirem. La paraula filòleg és una romanalla, diríem, és una cosa que ho diem perquè ens va bé de dir-ho, però a mi no m'acaba de fer el pes. I això per què ho dic? Perquè jo penso que, sobre la pregunta per què serveixen els filòlegs, jo penso que serveixen per moltes coses.
i només cal veure la diversitat d'usos o de feines que hi ha relacionades amb la llengua. Es pot treballar amb l'ensenyament, des d'aprendre a usar la llengua o des d'un mètode tradicional, sigui amb canalla, sigui amb l'ensenyament reglat, sigui amb adults. Es pot treballar en l'àmbit de la correcció i l'assessorament lingüístic, en l'àmbit de la literatura, la sociolingüística, l'edició de textos, serveis editorials, comunicació portant temes de continguts en organismes o associacions o entitats. Es pot treballar en avaluació de la llengua, en terminologia, en traducció automatitzada o general, traducció jurada, etc. Hi ha molts camps on la llengua intervé, perquè la llengua, com que és un fenomen viu i apareix en tota activitat humana, hi és, no? Hi és en moltes activitats. Per tant, aquesta especialització penso que dona peu que els filòlegs hi puguin treballar. Ara, jo no sé, el problema que jo hi veig és la universitat ensenya el mínim, la formació mínima comuna necessària, quina hauria de ser? Jo penso, si ho comparem amb l'àmbit de la medicina, un reumatòleg és un reumatòleg i un osteòpata és un osteòpata i un internista és un internista, un cirurgià és un cirurgià. Per tots han fet uns mínims comuns i després hi ha una especialització. Jo no sé com s'hauria de fer, perquè la veritat és que jo he treballat, per exemple, amb avaluació, però ara ja no hi treballo amb avaluació. I avaluació és un món immens, l'avaluació del coneixement de la llengua. Però ara estic en una altra cosa i és un altre món. És a dir, o si treballes en l'àmbit de la sociolingüística és una altra cosa, si treballes en ensenyament, una altra cosa. És que no t'ho acabes, la diversitat de coses que es poden fer. Jo el que veig és que no sé si la universitat avui dia està preparant amb el mínim que necessitarien tenir els filòlegs. No ho sé, penso que no s'encerta perquè, almenys en el meu cas, del que jo vaig prendre a la universitat, un percentatge ben petit m'ha servit, perquè tot ho he pres sobre la marxa amb el dia a dia, perquè no s'ensenyava a la universitat el que jo he fet després. Bé, aquí una cosa que deixo a l'aire. Cap de les ponents és professora universitària, per tant, si hi ha universitaris, doncs la Jordina, que t'ho bé. Gràcies. Jo em dic Jordina Coromina, soc professora de llengua, soc filòloga a la Universitat de Vic. Fa molts anys que em dedico a la docència. Si la pregunta és si hi ha uns mínims que s'ensenyen a la universitat, la resposta és no. Jo aniria al que deia el Montsillats. No hi ha un prestigi social de la llengua, no hi ha una exigència ni social ni a la universitat, però sí que socialment es demana una correcció política. Per això l'Escarràs és el filòleg, el que corregeix els textos, el llicenciat en una altra especialitat que no té nivell. Per això el filòleg es dedica a fer de professor i es dedica a fer de corrector, sobretot. A la universitat no s'ensenya, no hi ha uns mínims que s'ensenyin als estudiants, a la universitat els professors no saben escriure i, per tant, a la universitat és fonamental la figura del docent filòleg. Jo faig classes a periodisme, els estudiants es llicencien a quart i no saben escriure, no sé què passa després a les redaccions periodístiques. També faig classe a psicologia i els estudiants no saben escriure, és a dir, el professorat universitari aprovem a quart de grau els estudiants i no saben escriure. Per mi la filologia, jo em denomino com a filòloga, m'agrada el terme, no em denomino com a lingüista, però dec fer de filòloga, de lingüista, de professora, de correctora, he fet tots els papers de l'AUCA i ara he perdut el fil. Però bé, no hi ha nivell i és una pena. Sí. Per mi la filologia és ensenyar a escriure. Per mi ordenar el pensament és ensenyar a escriure. Per mi saber-te comunicar socialment és saber escriure, és que no hi ha altra manera. I no en sabem. No ho sabem ni ho sabem ensenyar. I els correctors fem resolem els textos dels altres. Estic parlant des del punt de vista de professora universitària. Clar, aquí la pregunta potser seria per què, no? O sigui, això ho constatem cada dia. Jo, per exemple, ara a la feina on estic, doncs tinc ja 7 o 8 tècnics llicenciats en diferents disciplines, de diferents edats, no n'hi ha ni un que faci un text mínimament potable, ni un. Però perquè és perquè no té prestigi social. Ja, però
És només això, perquè en realitat això està passant també en altres llengües. Per exemple, en el francès també està passant que els francesos es queixen molt, que s'està perdent molt el vocabulari francès en favor de l'anglès ja fa molts anys, no? Diuen le weekend i això ho diuen fa molts anys, però és que a més o sigui, les llengües s'estan empobrint en general. I això a què és degut? És degut a que els filòlegs no estem en primera línia social? No. És degut a allò que dèiem abans, que estem vivint un canvi d'era. És el canvi d'era de l'internet 2.0. És el moment en què la imatge està passant per davant i en què abans dèiem, no? És més diguem, apreciat socialment fer un tuit de 140 caràcters, sí, però quins tuits veus? Tuits ben fets de 140 caràcters és un art, redactar una idea estructurada en 140 caràcters i es veuen molts tuits que no s'entenen per enlloc. Vull dir que jo obro una altra via de discussió o de reflexió que seria aquesta. És que estem vivint un canvi, aleshores els filòlegs d'aquí com hem d'enfrontar aquest canvi? O sigui, no podem forçar una cosa, no podem anar contracorrent. Nosaltres no som els salvadors de la humanitat, però sí que és cert que en patim les conseqüències, no? Sí, el que passa que per mi escriure no és posar un dia crític o no posar-lo, m'interessa bastant poc. Per mi escriure és organitzar el text. I a la meva cultura, que deu ser com la teva, he après a organitzar el text d'una determinada manera, però m'he hagut de reciclar per organitzar el text com sembla que l'organitza internet o que l'organitza Twitter, i també n'he sabut. És a dir, els meus estudiants no saben escriure ni en paper i llapis ni en teclat i ordinador, per tant, no és aquí el focus tampoc. Jo torno a fer èmfasi, permetem veure el que veiem i en fem conya però ho permetem. Jo crec que aquí hi ha el problema. Necessitem molta autocrítica però molt seriosa, perquè aprendre a fer una síntesi màxima amb 140 caràcters també se n'ha de saber, i no en sabem. Vull dir, jo no veig canvi amb el canvi d'escenari, no el veig. Jo també vull dir que aquí estic en desacord, i aquí a la sala hi ha dues persones que van ser alumnes meues a la Universitat de Barcelona, del Departament de Filologia Catalana, i realment penso que els donem una formació. Jo ara ja no hi estic al departament, per tant tinc la llibertat de dir-ho, si hagués de criticar-ho, ho criticaria. Penso que els donem una formació molt completa i que es fa molt d'èmfasi precisament en com construir un text i que a cadascun dels exàmens ells han d'analitzar textos, almenys a literatura. Jo era professora de literatura medieval i renaixentista. I posem molt d'èmfasi això en la capacitat de síntesi, també és un dels temes que es treballen una vegada i una altra, fins i tot vosaltres que éreu més de la part de llengua, això ho vam matxacar, es treballa moltíssim i és una cosa comuna entre totes les assignatures. De fet, a les assignatures de primer ja hi ha llengua catalana 1 i llengua catalana 2 en què es tracta d'això. Tu no pots passar aquest filtre si no saps construir un text i redactar-lo. I ja no es tracta de l'ortografia o de la gramàtica, sinó que és bàsicament construir un text i com redactar-lo. I després la resta d'assignatures de literatura tampoc no les passaràs si tu no saps comentar i disseccionar un text i a l'hora de presentar-te un comentari que estigui ben construït. Per tant, en això penso que realment sí que és veritat que una vegada entres al mercat laboral t'has de seguir especialitzant perquè, com deia abans la Mireia, el que es dona és una formació de base, perquè després tu ja tinguis totes aquestes eines, tu ja tinguis el teu ventall i puguis decidir cap on vas. I a partir d'aquí sí que t'especialitzaràs i ja hi ha postgraus i ja vas a mirar, doncs vull ser corrector o vull fer traducció o aquell àmbit que a tu t'interessi més. Però penso que sí, que les eines bàsiques es donen. I m'agradaria que vosaltres també prenguéssiu la paraula. Jo abans volia dir només una cosa sobre... Jo crec que el problema que ens... des de base de reflexió global sobre l'ensenyament i aprenentatge de la llengua i la literatura. Jo trobo, abans parlaves de si hem de saber complements indirectes, jo crec que sí que ho hem de saber, el que hem de decidir és en quin moment hem d'aprendre aquestes coses. Jo tinc la sensació, i com? Jo tinc la sensació que en l'ensenyament i aprenentatge de la llengua i la literatura anem donant voltes sempre sobre el mateix i no acabem fent pronoms febles tota la vida i no en sabem fins que un dia et poses a barallar-te amb textos amb pronoms febles. Per tant, no es tracta ara de dir la culpa és d'aquests o dels altres, però sí que jo crec molt
amb una revisió a fons del currículum que té a veure també amb una formació dels mestres i amb una colla de coses que ens hauríem de plantejar d'una vegada, perquè si volem lectors hem de llegir, si volem gent que sàpiga redactar ho hem d'ensenyar a les escoles, perquè l'autoaprenentatge també funciona, però si no tens unes bases. I a mi em sembla que sobre això potser els filòlegs no hem fet els deures i no hi hem intervingut prou, però una reflexió sobre què vol dir un aprenentatge en el nostre país, que tu a casa parles en català, en castellà, en no sé quantes llengües, però aprenem a llegir i a escriure a l'escola fins que no intervé algú i la demanda de fer-ho en castellà, la resta aprenem tots a llegir i a escriure en català, però després no hem treballat prou com s'han d'ensenyar i com s'han d'aprendre les segones i terceres llengües, repetint continguts, i jo crec que acabem avorrint el personal sobre la llengua i acabem no fent la feina que és la que hauríem de fer per estimular a llegir i a escriure bé, i al final que és la base dels altres aprenents. Potser és excessiu això, però sí que és molt important, és a dir, per tant, jo crec que això, sense culpabilitzar ni els uns ni els altres, perquè els de la universitat diuen els de secundària, els de secundària i els de primària. El que està clar és que no ho estem fent bé. Per tant, en algun moment algú hauria de dir com ho hem de fer per fer-ho bé i per acabar tenint persones formades. Ara, això també hauria de ser important, i tu pots ser doctor en aquest país i escriure fatal, i això ho sabem tots, i que no... Per tant, clar, és aquest peix que es mossega la cua, que no sé com l'hem de trencar. Bé, doncs ara, per al·lusions, em toca intervenir, perquè soc un dels dos estudiants de la sala que va tenir el plaer de tenir una professora com la Gemma. La seva primera classe, de fet, si no m'equivoco, va ser amb mi i amb l'Eduard. Jo soc Abel Carretero, a banda de filòleg i lingüista, també soc geògraf, i explico això perquè d'alguna manera ara em toca fer una comparativa, no? Ara mateix dedico més o menys un 50% del meu temps a dedicar-me al món de la llengua i l'altre 50% aproximadament al món de la geografia en el vessant de la planificació territorial, no? I la veritat és que del que he après de geografia ben poca cosa m'ha servit per dedicar-me a treballar. He hagut de ser autodidacta, no? I si he de fer un estudi ambiental o he de fer algun tipus de document relacionat amb l'ordenació territorial o plans urbanístics, per exemple, ho he hagut d'aprendre per mi mateix, preguntant, consultant. Per sort la Generalitat, també el Departament de Territori, té moltes eines de difusió i guies orientatives. I en canvi, a filologia, i en això també estic d'acord amb la Gemma, quan he de criticar, soc crític, però en aquest cas no em pertoca, moltes de les coses que vaig aprendre a la carrera després, posteriorment, m'han servit per dedicar-me al món editorial en general. I, per cert, també a tall anecdòtic, en relació amb el que ara deia la Montse, ara mateix estic corregint una tesi doctoral sobre temes de pintura i estic arribant a patir ara ja. O sigui, porto 600 pàgines, massa llarga, també s'ha de dir que és una tesi massa llarga. I jo no l'aprovaria de cap de les maneres, aquesta persona. Només per com escriu. O sigui, no vull ara atribuir-me més mèrit del que potser no tinc, però li estic salvant el cul en el sentit com a mínim lingüístic i de l'expressió, perquè, bé, és un horror, i em sap greu dir-ho així, però és un dels problemes estructurals. Ve de l'escola? Potser sí. A la universitat, no sé si s'agreuja, però en tot cas tampoc se'n posa remei. És possible, però sí que, pel que fa a la formació específica dels filòlegs, en algun aspecte hem de ser crítics, però en algun altre també hem de reconèixer que una base sòlida, com a mínim a la Universitat de Barcelona, jo crec que s'aconsegueix no només en la branca de la literatura, sinó també en la branca de la llengua, i no només estudis abstractes, en el sentit de si fas sintaxi generativa o et llegeixes un manual de Chomsky, que a mi no m'agradava gens, però també tocava fer-ho, sinó que també en la llengua aplicada i en el dia a dia i cada cop més pensant en les noves tecnologies. Això potser també porta una mica el que deia abans, que la llengua és la clau del coneixement. Potser no s'hauria de permetre que cap alumne de cap matèria aprovés si no és capaç de redactar un text amb coherència. Vull dir que no és només un comentari de text, com deies tu molt bé, sinó això, vull dir que
com llicenciat en arquitectura, i dic arquitectura perquè clar, és que l'eina, o sigui, la llengua és la clau, és l'eina bàsica del coneixement. Clar, si tu no domines l'eina bàsica per transmetre el teu coneixement, doncs com pots sortir-te'n a transmetre el teu coneixement, sigui de la matèria que sigui? No pots. I potser aquí no ens hem sabut vendre bé en aquest sentit, no ho sé. Potser no, hauríem d'estar, de fet nosaltres hauríem de ser a tot arreu, perquè aquesta base, si no hi és, no es pot aprovar arquitectura si no s'ha d'explicar un projecte. Perdó, no sé si hi ha micro. Sí, no, jo volia fer una altra intervenció, ja vaig ser l'alumne que vaig tenir a la Gemma, i jo ara estava pensant en això que deies de l'amor per la llengua i de la instrumentalització. I jo crec que s'està perdent, almenys amb la nostra generació, no tots. Crec que aquest amor per la llengua, jo crec que molta gent ja no el té. O sigui, ja ho concebem, no? O sigui, es concep com un simple codi lingüístic, una llengua, ja està. Pura comunicació, s'ha acabat, i res més. Jo crec que això és molt greu. I després, en el sentit que deia la Montse Llats d'aquesta falsa normalitat, actualment sembla que no, ja ha passat el franquisme, ja el català, hi ha consellers que diuen que està en el seu millor moment, a les estadístiques de l'ús no se'n parla mai, de l'ús real, no de qui en sap, qui el parla, qui l'escriu, l'ús real, que és un 30%, o sigui, menys de la meitat. Això que és molt greu i és alarmant. Aleshores, hi ha aquesta falsa normalitat que el franquisme ja ha passat, que la militància és antiga, ja no cal. Aleshores, jo crec que les actituds lingüístiques, fins i tot de la pròpia facultat, a vegades no, o fins i tot de l'ensenyament, crec que s'hi hauria de posar molt més èmfasi. I ha quedat com una cosa antiga o com una cosa, fins i tot, que quan qüestiones la suposada normalitat, anormalitat, doncs hi trobes. Llavors crec que són dues qüestions importants. Ja està. És que hi ha instituts que encara que la llengua vehicular sigui el català, els alumnes tenen moltes dificultats per expressar-se en català directament. Jo t'he dit, als dos instituts on he estat públics hi ha una immigració molt elevada, però és que jo tinc problemes perquè a la classe de català, que és la que jo imparteixo, ells em preguntin en català o em contestin en català. Ells tenen ja com a llengua habitual el castellà i ni tan sols se n'adonen. Fins i tot comencen una frase en castellà i jo els dic, me l'has de dir en català. Diuen dues paraules en català i tornen a canviar al castellà. I a vegades sembla que faci jo traducció simultània fins que jo em perdo, els dic, no, jo no hi arribo, els meus coneixements de castellà no arriben aquí, els dic. Perquè ells se sentin que hi ha una necessitat d'aprendre català per parlar-me a mi, perquè si no costa moltíssim. Però tu ets l'única que fa això. De català, per tant encara. L'única. La rara. Sí. Però hi ha voluntat per part de les direccions dels instituts que sigui i que es fomenti la llengua catalana i que pels passadissos es parli en català, però ells tenen aquesta dinàmica. Hola, sí, se'm sent? No, se't sent igualment. És molt curt. Tornant amb el si es parla bé o no es parla bé, jo d'estudiant de ciències, de filòleg, res, no? Per la televisió o per la ràdio, és que no és el món vostre de la filologia, és el món del periodisme i de la gent que avui en dia té veu, o sigui, els mitjans nous, o un metge. Jo no sé quants mitjans hi ha que diuen una malaltia. O sigui, això és el mínim, no? O que si parlen de que si té una malaltia al muscle i es toquen o diuen aquí, no? I qui diu això diu un periodista que parla del tamany de les coses. Clar, no sé, ho dic malament, Sí, no, només volia dir una cosa molt breu per al·lusions abans. Quan jo he fet el meu comentari en relació a la formació a la universitat, no era la filologia. Jo no faig classes de filologia, jo faig classes de periodisme i de publicitat. Recorda, llavors quan has dit tu, estaria d'acord amb tu i em sembla molt bé que la formació demani tot això. Doncs clar, jo faig classes amb uns graus que tenen una assignatura de llengua i no la veuen més en tota la carrera.
En periodisme és diferent, perquè esclar, es fan gèneres periodístics, però vull dir, la psicologia només el fan a primer, clar, això és, per tant també s'entén que els estudiants es graduïn sense nivell. Ho deia només per això, que abans quan ho has dit jo no parlava de filologia. Jo, si em permeteu, lligant una mica amb el comentari que has fet tu, que s'està perdent l'amor per la llengua, ara m'ha vingut al cap a la Plataforma per la Llengua, estem presentant ara, justament, un llibre que es diu Els de Cinc Rius, que és un vocabulari panjabi català que ha escrit en Gagandip Sikh, que és un panjabi que viu aquí a Catalunya, és el president de la comunitat panjabi de Catalunya. Els panjabis són 12.000 a Catalunya, vull dir que és un col·lectiu bastant important. I no fa gaire en Gagandip a la comunitat Sikh de Catalunya la Plataforma per la Llengua els va concedir el Premi Martí Gasull, que són els nostres premis estrella, per la participació que estan aconseguint de la comunitat panjabi en la promoció de la llengua. I en Gagandip diu una frase que és molt maca, que diu jo parlo català perquè me'n vaig adonar que quan jo parlava català la gent m'estima. Quan jo parlo català la gent m'estima. I deu ser l'únic país del món on quan parles la seva llengua la gent t'estima. I m'abracen i em fan petons. I l'altre dia que vaig anar a una gurdwara, que és un dels teus temples a Olot, a presentar el diccionari, clar, Olot, doncs allà tots els panjabis amb qui em vaig trobar parlaven català, fins i tot una nena me'n va estar orientant, perquè clar, vaig haver d'entrar, em van haver de posar un mocador al cap, vaig haver de rentar els peus, i tenia una nena de 6 anys amb un accent de la Garrotxa absolut, explicant-me tot el que havia de fer. I em va enganxar un noi jove que parlava un català força correcte també i em va dir, jo et vull preguntar una cosa, diu, és que esclar, diu, nosaltres entenem que hem d'aprendre català perquè és la vostra llengua, perquè estimeu la vostra llengua i tal, i nosaltres ens volem integrar i tal. Diu, però clar, quan vaig a demanar la nacionalitat a mi em demanen el castellà. Diu, jo no sé parlar el castellà. Diu, i tinc un problema. Diu, això com ho resoldreu vosaltres? Dic, bé, és una mica complex. Jo com a filòloga no t'ho sabria dir. És un altre tema, si voleu hi entrem, però és una mica això que deies, aquesta... I sí que és cert que els joves potser ara no tenen això que diu ell, que quan la gent l'estima i li fa petons. Jo crec que els joves ara ja no fan petons si senten parlar català. I potser aquí també tenim un altre problema, un problema greu, perquè una de les claus de la supervivència del català amb tots els tràngols que ha passat al llarg de la història justament és que els catalans ens l'hem estimat. O sigui que també un altre punt de reflexió seria aquest. Clar, jo abans parlava de l'escola, perquè jo trobo que és l'únic espai on passem tots i que és la base, però clar, una escola que ha hagut d'absorbir tota aquesta immigració i que no ha tingut ni recursos ni la preparació. Jo, si fos mestre, que és un exercici que vaig decidir que estava molt bé la professió, però després quan vaig veure els nens vaig pensar, ui no, però és això, necessites eines, és a dir, no estàvem preparats i per tant jo crec que una de les millors inversions i que realment un país ha de voler fer canvis ha de ser des de la base, però no per culpabilitzar els mestres que prou feina tenen omplir papers i tanta burocràcia com ens hem creat, sinó una mica els mètodes d'ensenyament, els debats sobre els llibres de text, no sé quantes coses, sobre la literatura que publiquem, sobre la literatura que fem llegir als nanos. A mi em sembla que és replantejar-nos moltes coses. Ara bé, no fer res ens porta en aquesta situació que som i per això jo crec molt en que la base és això, és en el món educatiu de base, pots fer canvis amb una formació dels mestres, si no ens anirem lamentant. I jo penso que el que hem de fer és veure això, si som capaços de convèncer els polítics que on s'han de fer, on s'ha d'incidir és en aquest espai. Una mica per tancar, volia dir això, perquè en algun moment la Mireia ha dit com autocrítica, no? Dir què hem fet malament els filòlegs. Potser estar-nos massa callats. I bé, jo no sé si entre volia adreçar-me al col·lectiu d'estudiants, no sé si us trobeu amb el problema que ha explicat molt bé la Gemma en relació al màster de professorat, no sé si voleu fer aquest màster de professorat, no tots els filòlegs l'han de fer perquè ja hem explicat a bastament la quantitat de sortides o de totes les especialitzacions que podríem fer.
Però és cert que els que voleu dedicar-vos a la docència, i més que ha de ser molt, jo no n'he volgut fer mai, però ha de ser molt bonica, teniu aquest problema afegit de no poder accedir al màster. No sé si us hi heu trobat, o voleu utilitzar aquesta plataforma per explicar l'experiència, o si sabeu quines accions s'estan emprenent per intentar... Bé, perquè aquí hi ha una manca de suport institucional flagrant, no? El suport institucional és en molts àmbits, i tu has explicat molt bé això, amb aquest cofoisme institucional de ja estem més bé que mai, i és mentida podrida, i en la qüestió del màster és notori el fracàs. Jo, cap al cap, no ho sé, perquè jo a la docència no m'ho he dedicat, assessorament, però tornant a l'utilitarisme, la gran majoria de gent que va acabar la carrera, automàticament tothom cap al cap, tothom cap al ensenyament. Per què? Perquè cobraré, perquè hi ha feina, perquè no sé. O sigui, jo crec que també ens trobem professors que no tenen vocació. Jo crec que l'amor és per tot, per la llengua, per l'ensenyament, per qualsevol cosa. Aleshores, també quan et trobes professors de català o de qualsevol ensenyament que te n'adones que no ho viuen, no? I que estan allà senzillament per cobrar a final de mes, doncs hi ha un problema. I evidentment que la gent que vulgui que s'hi ha de dedicar hi hauria de tenir preferència, només faltaria. Però també constatar la instrumentalització fins i tot també amb això. I fins i tot també constatar que vosaltres dèieu, realment hi ha molts pocs alumnes que facin filologia catalana, però és que també, jo ho sé per experiència, realment dels pocs que n'hi ha, diria que encara realment que ho vulguin fer n'hi ha menys, perquè n'hi ha molts que feien filologia catalana perquè no havien pogut fer magisteri, perquè no tenien prou nota de tall, o perquè volien fer periodisme i feien 2 anys de filologia catalana i a segon cicle, és a dir, a tercer, es passaven a periodisme. O sigui que si realment dels pocs que n'hi ha que la idea inicial fos aquesta, encara és més dramàtic. I això també s'ha de tenir present. Alguna paraula més? Quedarien uns 5 minuts i si no podem... Posa una mà, aquí no veig. No, senzillament que volia dir que qui vulgui agafar revistes, totes aquestes són per quedar-se. No ha vingut tanta gent, excepte... Que us en podem endur més una, sí. Allà hi havia un senyor, Hola, bona tarda. Em dic Josué Sallent. No soc filòleg, soc físic i m'he dedicat tota la vida a temes de telecomunicació, aquestes coses. El que heu estat explicant s'assembla molt a trobades similars de físics, de matemàtics o de qualsevol... Jo crec que hi ha una diferència, que quan s'ajunten les associacions professionals de l'àmbit de les telecomunicacions o de la informàtica, després s'uneixen, fan un manifest, van al govern i són capaços de promoure un acord de govern per promoure les vocacions STEM o es dediquen a anar fent amb millor o pitjor fortuna, però acaben fent campanyes per anar a buscar gent perquè veuen que hi ha feina, no hi ha gent i hi ha una necessitat social. Llavors, la meva pregunta és si esteu en aquesta situació de dir, escolta, jo crec que ha quedat clar que els filòlegs són necessaris, que hi ha manca de gent. Llavors el tema és i? Fa no sé quants anys deu fer, 4 anys o així, ja es van adonar els departaments de filologia catalana de les universitats de tots els països catalans, es van adonar que hi hauria aquesta falta i que estaven baixant les matrícules. I aleshores van decidir fer alguna cosa junts i van crear una plataforma que era la coordinadora de departaments de filologia catalana dels països catalans. No recordo quin era el nom exacte, però era la coordinadora. I van fer molta campanya perquè jo en aquell moment era becària predoctoral i em sobrava i posava dins dels sobrets les cartes als instituts. Es va fer molta campanya per als instituts. Ara actualment se fan xerrades de filòlegs que van als instituts, s'intenta engrescar alumnes de batxillerat, alumnes d'ESO,
perquè facin filologia catalana. Es va crear després també el Premi de Treballs de Recerca en Llengua o en Literatura Catalanes per també fomentar amb diners, amb un premi econòmic, no sé si en diners o en llibres, però per fomentar d'alguna manera que la gent s'apuntés a filologia catalana. I malgrat això, i els anys en què s'ha intentat fer coses i de forma conjunta, no ha acabat de funcionar. Això pel que fa a les universitats, evidentment que després la filologia catalana hi ha moltes més entitats que s'hi poden posar. Bona nit. Jo volia... Crec que una de les grans barreres que hi ha és psicolingüística o psicosociolingüística des de percepció de la necessitat de moltes coses. I ho posaré un exemple. Jo vaig anar un cop a una reunió de l'AMPA, de l'escola de la Filla, i en un cert moment tothom va començar a preocupar-se moltíssim i a fer moltes preguntes sobre l'anglès i com s'ho fan per aconseguir parlar-lo millor, i pronunciar-lo i no sé què, i aconseguir incorporar aquests coneixements. Jo anava pensant, de tot això que hi ha d'anglès, podria dir exactament el mateix al català. Però, si ho hagués arribat a dir, m'hauríem pres per un extraterrestre, perquè ningú té la percepció que calgui, o gairebé ningú. I tothom deu trobar que parla normalíssim, i tothom parlava en català força degradat. Però això no es preocupava, esclar, perquè parlaven com tothom, parlaven normal, i les criatures també. I vaig pensar, realment, clar, perquè arribin a tenir consciència d'això, què caldria? Caldria, vaja, ho sé. Jo ho vaig deixar fora en aquell moment, evidentment. Jo crec que és un problema general, això que dèiem, de totes les llengües. Vull dir, nosaltres, clar, cadascú és de la seva, no? I nosaltres ens dolem de la nostra. Però és en general, perquè aquesta gent que té tant d'interès per estudiar anglès, jo he llegit, l'anglès no és el meu fort, perquè jo soc de llengües romàniques, però puc llegir anglès i he llegit tesis en anglès o articles, per exemple, per una revista que gestionava quan treballava a l'Escola d'Administració Pública, la revista de Llengua i Dret, i he llegit articles en anglès absolutament catastròfics. Un anglès horrorós, sense saber-ne jo gaire, però que és una mica... És a dir, el que ha decaigut és l'interès per parlar bé, però per allò que dèiem, perquè ara, com que estem més centrats en la imatge, en les imatges i no ens preocupem tant per l'estructura de la llengua, però no només de la nostra, sinó, o sigui, el problema que tenim amb el català, que és un problema molt geogràficament situat, s'hi ajunta el problema que passa en totes les llengües del món, que és aquesta, que l'era d'internet el que ha portat és l'empobriment general de les llengües per reduir-les a una mena d'anglès, i dic una mena d'anglès perquè qualsevol anglès es posa les mans al cap quan senten l'anglès que parlem per comunicar-nos, que es redueix a 150 paraules i amb això ja tirem. O sigui que, de fet, el nostre problema l'hem d'emmarcar també. S'engloba en un problema general de la situació de les llengües del món, que s'estan empobrint a marxes forçades. Però nosaltres tenim un problema afegit. Nosaltres venim del franquisme i la nostra generació, excepte fer filologia... Sí, doncs això, que nosaltres venim d'un problema més bàsic, que és que la nostra generació no vam poder fer català a l'escola. I per tant, la major part de gent no té ni consciència del malament que s'arriba a parlar, ni a les escoles, ni a la televisió. I esclar, hi ha aquesta manca potser de respecte per la llengua perquè no són conscients que la parlen malament. Jo crec que és un problema una mica de base. Jo penso que almenys la generació dels meus pares tenien, o sigui, sí que tenien consciència que no ho parlaven bé perquè no l'havien estudiat i s'esforçaven per fer-ho bé. I fins i tot hi havia molta gent que tenia interès, no? Jo recordo una tia de meva sempre em deia: nena, digue'm si això ho dic bé o no ho dic bé, i si no ho dic bé, digue-m'ho, rectifica'm. Ara això no passa, això no passa. Vull dir que no és tant aquesta mancança d'ensenyament, que potser també hi és al darrere, sinó una mica aquesta deixadesa general que hi ha en la manera d'expressar-se no solament en català, sinó en qualsevol altra llengua. I que és un marc global i nosaltres tenim circumstàncies afegides, evidentment que les tenim. Aviam, jo tornant una altra vegada que deia abans, no sé si potser no m'he explicat prou bé. Ara jo m'imagino un periodista de la televisió espanyola que digués una incorrecció en castellà, el fotrien fora. No, la televisió espanyola jo crec que no. A la BBC sí, però la televisió espanyola no penso. Ja no.
els de Catalunya, o sigui, concretament a la TV3, vaja. Trinxa València. Molt bé, en principi ho hauríem de deixar aquí, perquè no seran fora, els locals són molt estrictes amb els horaris. Moltes gràcies a tothom per haver assistit aquí. Esperem que us hagi interessat el debat, m'he trobat interessantíssim. I a més, seguint el que hem proposat per allà darrere, potser ens hauríem d'organitzar, i és el que he començat dient en la introducció, potser ens hauríem d'organitzar una mica i pressionar, i també ho ha dit la Montse un parell de vegades, per mirar de trobar una sortida. Gràcies.